El que demanem és que s'enteri Comissions UGT, l'hem fet un escrit que volem entregar en mà, si podem, per dir-los que som legítims per poder negociar igual que estan fent-lo ells i que tingui el mateix rang de llei com si ho fessin ells. De moment l'únic que està negociant són ells. Nosaltres la setmana passada vam fer una reunió i va ser un tanteig entre apropar postures i a veure què demanem i com està la situació. La patronal diu que és impossible que li deixar-li a Comissions UGT amb el cul a l'aire, per dir-lo així, perquè no podem negociar nosaltres alguna cosa millor que ells, o sigui que ho hauríem de fer a través d'ells i que ens podíem deixar entrar a la taula de negociació amb veu però sense vot. Llavors, després de 63 dies en vaga, nosaltres no creiem que sigui la millor opció per acabar aquesta vaga. Los sindicatos oficialistas no aporta nada que pueda evitar la progresiva sustitución de plantillas de contrata por...